botellón de champán. Ya lo pagamos allí una ronda con mi humana. No. Él invita a Cava y nosotros nos invita a Cava y nosotros nos invita a Cava. Se invita a él mateix. Se invita a él mateix. Què t'ha avorrit? No tallin, eh? Fota't uns guants, amic dels cabells. Rebràs, eh? Camilet! I això, em salta, igual que vosaltres no podem. Com a dir, vinga, que no l'oso! Pella, pella, aquí. Quantes posaràs, els teus guants, quan s'han acabat? A la nit, a la nit. La seva està fora. Fora està? Fora està?